I a tercera divisió, el Poblense dormirà en posicions de play-off després de guanyar 2-0 al Binissalem. Els blaugrana han marcat els dos gols al segon temps. Al minut 50, Aitor Pons controla una pilota llarga i supera dos defensors i el porter per inaugurar el marcador. El segon dels poblers també ha arribat al contraatac. Assistència de Pons per a Dani Plomer, que marca amb un xut ras des de fora de l'àrea. Amb aquest resultat, el Poblense ha estat 157 punts a l'espera del que facin Formentera i l'Alcúdia. I aquest partit entre el Poblense i el Binissalem l'ha presenciat des de la graderia Òscar Troya, l'entrenador dels locals. El tècnic, que està lluitant contra un càncer, ha estat ben pendent de tot el que passava al terreny de joc i ha donat instruccions als seus ajudants per telèfon. Quan ha acabat el partit, Troya ha baixat a la gespa i ha rebut els ànims de l'entrenador del Binissalem, Luis Espinosa, i també dels àrbitres del partit. I avui s'han disputat altres dos partits. El Ferriolense s'ha imposat 0-1 davant del Constància i el camp del Morense, Dani Baquer, s'ha estrenat amb victòria a la banqueta del Santa Catalina. Juan Martín ha avançat l'equip pel Masal al minut 25 amb una rematada de cap. Al 45, Jesús Valiente ha enganxat un refús a la frontal de l'àrea i ha ampliat l'avantatge per al Santa Catalina amb un gran gol. El Morense ha escurçat distàncies al minut 83, gràcies a Ramírez, però l'equip de Basilio Moragas ja no ha pogut remuntar.